partir d'ara us aniré a explicar, doncs, des de la meva infància, com me vaig posar a començar a ajudar el meu pare a treballar. Bueno, a treballar, diem a treballar. De fet, jo no podia treballar, però sí que l'ajudava quan ens aixecava al dematí a escalfar l'aigua, ajudar-li a portar l'aigua a la pastera i acostar-li una mica la farina. I així mateix, doncs, vaig començar la meva idea de forner. A partir dels 6 anys jo vaig començar a anar a l'escola, primer de tot. A l'escola, amb un mestre que hi havia hagut aquí, que li deien de motiu molt el Barbetes. Era un mestre que era bastant dur. El Quim no li volia creure, o feia una mala feta, doncs li ensenyava una mica el bastó, i de vegades una mica massa. El meu pare, quan vaig tenir uns anys, va decidir portar-me fora a una altra escola per instruir-me una mica més. I em vaig anar, em va portar, més ben dit, als pares de la seva família de Sant Andreu del Palomar. Allà vaig estar-hi, vaig anar-hi 3 cursos, fins que vaig fer el primer de comerç. I llavors vaig decidir no anar més a col·legi, sinó quedar-me a casa per ajudar el meu pare. Doncs, a partir d'ara, quan ja tenia 14 anys, doncs, esclar, em vaig posar a ajudar el meu pare. I com que sempre he tingut una constitució una mica flaca o dèbil, doncs la mare un dia va venir el senyor metge del poble, que es deia un tal Campillo, i va dir, diu, escolti, alguna hora hauria de mirar aquest noi, que, a veure, no fa coses estranyes, a veure que, si vostè diria què té. El bon senyor, doncs, va dir, ara mateix, que se'n vagi al llit i ho mirarem. I sí, el bon senyor, aquell home, em va escoltar, va mirar, i va dir, diu, aquest noi té una deficiència mitral. Ajudar el seu pare, podrà treballar més o menys, però quan vindrà a l'edat de 40 anys, si és que hi arriba, no podrà treballar. Doncs, esclar, llavors el pare encara va posar més interès a veure si jo podia anar a estudiar més, però com que jo vaig decidir no anar-hi, doncs em vaig quedar bo, doncs, per fer sempre l'ofici de forner. Després de tot això, per demostrar que he pogut treballar i no m'he estat mai de res, hosti, només diré que he anat a caçar, he anat a fer moltes caminades, ballar, jugar a pilota a mà, a futbol, tot. És a dir, que quan jo feia una cosa que ho tingués una mica esversat o per mà, doncs feia el que podia ser qualsevol d'altre.
quanta gent pels pendents de la vall, a la cerca del conflent riu avall. Passit d'ull d'aigua que el sol a Carona no compta quant temps triguem a arribar. I envellim discrets fins l'hora del probablement el diagnòstic que li van fer al Pere d'insuficiència mitral fa 100 anys enrere no era prou verídic. A veure, aquella època no hi havia uns mitjans com tenim ara. El metge amb el Trisfonendo li va escoltar un buf. Aviam, aquella època també podia ser degut a que hi hagués algun problema de febre, algun problema d'alguna altra malaltia, que en aquell moment tingués el buf i el metge, doncs, guaita, el va atrapar llavors, el Pere no estava prou bé i el metge va correlacionar el mal estat del Pere amb el buf aquest, llavors li va diagnosticar que segurament el noi no viuria més de 40 anys. A veure, avui en dia això es podria veure en una ecografia, és un diagnòstic fiable i és molt més cert. El que sí és ben veritat és que el Pere realment va sobreviure molt als 40 anys i que es veu ben clar que aquell diagnòstic no es correlacionava amb l'estat del Pere. Una data per mi que no marxava mai de la memòria, el 26 de juliol de 1926, no, el 25, el dia abans de Sant Jaume, més bé, ens van donar la llum al poble de Santa Maria de Boca. El pare ja tenia la maquinària a punt per pastar i, esclar, des de llavors, ell, pobre, que no havia treballat sempre només a mans, doncs em vaig haver de posar jo al frente i ells sí, m'ajudava amb tot el que podia, que per poc que fos, era molt. Doncs és aquesta data ha sigut un progrés per Santa Maria de Boca. Començaves per un teler i fins que l'última hora van acabar amb quatre, però jo per l'aprenentatge vaig dir un teler, quan feies una mica capaç del teler, llavors te'n donaven un altre. I si teixies bé, eres un bon treballador, el director valorava i fins que donaven uns telers que ja anaven a càrrec teu. Que anava, i els telers anaven amb embarrats, amb politges, amb uns embarrats que anava a catar, amb uns corretges i tot això. Doncs aquests embarrats estaven repartits en quatre, més o menys, quatre d'això diferents de dalt, perquè els telers no, era tota la quadra plena de telers. I la força motriu venia, eren dos motors que funcionaven amb gas pobre, que eren de la casa Corting. El gas pobre consistia de ser un gas filtrat, que cremaven llenya, un gas filtrat, i es filtrava amb unes basses d'aigua, i llavors desprenien un quitrà també que és tot això, però érem una nau annexa allà on hi havia els motors de gas corti. Tenien una reserva de llenya que venia del bosc, tallada poder més o menys a la mida de metro, metro deu, així, i feien unes estives grosses allà més amunt de la serradora.
I aquesta llenya acabava, no, perquè era massa grossa, massa llarga, acabava en la serradora que tenia més avall i la serraven a la mida per portar les copes cap allà al gasogen, per mantenir el gas pobre del motor. Que tenia una caldera que tiràvem tot el llenya a dintre, que aixecava una campana amb una bàscula, basculant, i quan aquella... I tiraven un cove de llenya i esclar, aquella llenya es quedava allà dintre presonera i tornava a tancar perquè no marxés el gas. I llavors aquell gas marxava, l'absorbia el motor, que ja anaven, els motors que ja anaven, i l'absorbien cap dintre. I el mateix inèrcia del motor anava xuclant el gas que havia acumulat per allà dintre aquelles calderes. La meva padrina, en Pau Descans, em havia explicat que ell havia donat la primera peça. No se'n va donar compte i com els corrons de la rastre no eren de goma, eren de ferro, doncs hi va haver un ferreguet al mig i tant com es anava teixint la peça es anava partint i va quedar partida pel mig. Van quedar parades i van dir, quan el senyor López ho vegi, què ens dirà? I el senyor López se la va mirar i va dir, diu, què hi farem? Ja està fet. Diu, hem de mirar que la segona ens surti sencera. La fàbrica, hi havia 100 hostalers. Anaven amb embarrats, amb un motor elèctric que entremig de la fàbrica hi havia dues correges que transmetien de l'embarrat general cap a l'altre cantó. Cada dona portava dos telers. Mentrestant, quan jo vaig entrar, llavors sí, aquell motor anava i va anar muntant telers. Encara em recordo que n'hi havia quatre de garrots i aquells ja els van treure de seguida. I hi havia 100 dos telers que em deien que amb maquineta serra, amb maquineta serra. Hi havia 14 telers que en diuen diadèrics, que eren francesos. Aquests anaven ja una mica més de pressa. I aquests telers van anar desapareixent de vols embarrats i van anar posant telers de motor elèctric. Llavors, com que hi havia moltes restriccions i no daven prou al corrent, havíem de parar el divendres i el dissabte no podíem engegar els telers. I llavors l'empresa va comprar un primer motor, que deien que era un motor de barco, i amb aquest motor de barco es feia anar tota la sala de telers i els ordidors. Llavors, està clar, com que hi havia ja la filatura que començava d'anar i no podia anar, van comprar un altre motor més potent. I aquest motor més potent feia anar totes les dues fàbriques. Filats i teixits. I així, doncs llavors, quan no ens daven el corrent, s'engegava el motor i la fàbrica no es parava mai.
Doncs vaig anar, el pare em va portar, més ben dit, a fora a prendre de forner, a l'ofici de forner, a base de treballar màquina. I em va portar amb una família de Santa Eulària de Puig Oriol, els quins ja tenien maquinària, i una família que em van tractar molt bé, tan bé com podia ser a casa. I al cap dels 3 anys, doncs, jo vaig venir aquí i anar cap allà 2 o 3 vegades per visitar els de la família. Però de fet, vaig estar els 3 anys allà. I llavors, sortint d'allà, que devia ser ja, anava cap als 17 anys, doncs ja em vaig posar al front de casa, del treball només. Jo hi havia el torner de Cal Fuster. A Cal Fuster prestava la màquina i feien voltar un cavall. Feien voltar un cavall, recordo quan treia el Pere Colomer, me'n recordo d'això, que aquest forn era de Cal Fuster. De l'home, eren masovers. Degut a la meva deficiència física, doncs em va escloure d'anar al servei militar. Quan es va declarar la Guerra Civil d'aquí a Espanya, també, quan van demanar la meva lleva, tampoc també em van declarar inútil, total. I més tard, quan van presentar-se, o els van fer presentar, els quins estaven amagats, em van fer servir, van fer seguir a mi també. I degut al certificat que encara guardava de l'efecte físic que tenia, doncs sempre em vaig lliurar d'anar a la guerra. Doncs, quan vaig anar amb els padres de la seva família a Sant Andreu de Palomar, allà se'm va despertar una mica la curiositat dels sonòmons elèctrics.
Un d'ells va ser un experiment que vaig fer, bueno, un experiment per casualitat, amb un cable elèctric, per casualitat el vaig apuntar a terra, com un puesto que era humit, més ben dit, moll, i vaig veure que feia unes xispes, tot allò. I la noia, a mi em va agradar molt allò. I des de llavors no hi he tingut mai por a la força elèctrica. Proves d'això és que fins que un dia vaig quedar enrampat amb la tampa del forn i no la podia aixecar. Doncs llavors jo em revesteixo el valor i faig així, ras, i em vaig desagafar. I des de llavors sempre més he tingut por. Experiència que també vaig fer, per casualitat també, va ser una lampa elèctrica amb una fase sol fent l'altre contacte amb un terra bo, doncs que cremaven, no s'havien de menester dos cables. Després un altre, un encenedor elèctric, aquest també va ser per encendre, mira, curiositat que jo vaig fer, per encendre el forn, perquè el tenien aquí a prop de la tampa mateix del forn. I doncs em vaig engirar i sí, va sortir, va anar bé.
Doncs més endavant va venir l'època de la ràdio, l'època perquè Oló, perquè ja feia temps que existia, però aquí encara no n'hi havia cap. El senyor Bredós em va portar a vendre uns pans en aquí Oló. Un d'ells, doncs, el vam comprar nosaltres també, de tres lampres, que s'hi agafava el que es podia, no el que volies. Ràdio Andorra, Ràdio Barcelona, Ràdio Associació, a la nit sí, moltes estrangeres, i també molt vegades. Després, com vaig poder, vaig comprar un Philips de sis lampres, aquell ja era més potent. Aquell ja tenia onda normal, onda curta, onda pesquera i onda llarga. Volem dir que amb aquell jo ja hi vaig disfrutar-hi molt. Doncs va ser el que em va desvetllar més en a mi l'afició a la ràdio. Doncs, després de veure'ls aquestes dues vegades portant-lo a Vic, costant-me uns calés que no havia tret res, l'aparell anava continuant fent els sorolls mateixos, vaig determinar jo a veure si ho sabia arreglar. D'aquesta manera vaig destapar-ho de darrere, vaig posar a tocar les lampres sense treure-les, toco una, toco dues, toco tres, i al final em toco una i... coi, va fer els mateixos ulls que feia l'aparell
quan a mi em semblava que no anava bé. Torno a tocar l'alambre, ho torno a fer-ho. Jo que vaig pensar, ja ho tens. Bueno, els treballs fan per veure com desmuntaràs tot això. No tenia ni soldador. Un tornavís, sí. Vaig desmuntar el portalampres, vaig desoldar tots els cables que anaven connectats en el portalampres, marcant-los primer perquè no fes cap disbrat, cada un allà on anava soldat. Poso el portalampres, vaig anar a Vic, compro un portalampres i una bombeta. La bombeta no tenia res, és el portalampres, només que era dolent. Doncs torno a soldar-ho, el nou, torno a muntar la làmpara i noi, ja va estar arreglat. Després que m'havien costat una colla de diners, que és el que em dolia, doncs va decidir jo a continuar la ciència, o més ben dit, l'estudi de la ràdio. Llavors vaig decidir fer un curs per correspondència i fins que vaig lograr muntar un aparell jo a base del concurs. No, del curs, del curs, així ho diré bé. I sí, sí, vaig muntar un aparell, després d'aquell em vaig muntar potser 4 o 5 o 6, jo no ho sé, perquè el primer que fan els de l'escola és una cosa senzillet, són aparells universals de 5 lampres. Jo llavors ja vaig procurar un transformador i un de 6 lampres i fins i tot em vaig atrevir a fer-ne un de 7 lampres, però aquell per massa potència només feia que xiulets. Una mica d'experiència que havia fet per arreglar aquest primer aparell de 6 lampres, vaig continuar i he passat unes hores molt distretes, perquè com que ho feia amb gust, m'hi distreia, fins que vaig aprendre el morse, després vaig lograr a fer una emissoreta que després de tot, com que era en un temps que era, ja ho diré ben clar, era el temps dels maquis, vaig agafar por. I quan la vaig tenir muntada i fer experiments que funcionava, vaig decidir desmuntar-la perquè no em portessin altres mal de caps. Aquesta afició de la ràdio a mi m'ha portat moltes satisfaccions, perquè m'hi he distret sempre, i com que ho vaig fer només per veure, lograr el diploma després del curs, tant ho feia. A mi el que m'interessava era fer una ràdio jo. Després de tot, ja dic, he passat hores molt bones, i encara em dura, però em dura l'afició, però ja no hi toco res, perquè no, ja no sóc bo per aquestes coses. La vista
se m'ha afegat. I el cap ja el tinc a dalt més en l'aire que les bromes. Proves del gran progrés que ha fet la ràdio, que abans era un aparat horrorós, voluminós. Aquí teniu el més petit que es coneix avui en el món. Una ràdio que per petit que és, se sent freqüència modulada, ben sintonitzat i bé. Que queda aquí meravellat amb aquest petit aparell i no sé ja què més podem esperar. Jo des d'ara us dic, no he perdut mai l'afició de la ràdio. La continuo tenint, però tampoc no he deixat mai la feina per fer de casa. Així de cop i volta i jo sense adonar-me que el temps passa i que encara ets tan dolça em vas capgirar la meva solitud de filla i ara penso que no sé no imaginar-me tot això sense els teus riures i el teu espai tan ple de coses. Pares la mà, regales estones, plorem d'amagat i en fem carotes, ens mirem al mirall i ballem, i ballem, i ballem. I és que t'has fet gran i t'envoltes de persones i jo admiro els teus passos i em desprens tota la teva força. Em parles de tu i comparteixes els teus dubtes tan a prop meu que necessito seguir compartint l'ombra i el teu espai tan ple de coses. Pares la mà, regales estones, plorem d'amagat i en fem carotes, ens mirem al mirall els teus encants i el teu color, les teves ganes de viure'l tot, t'han portat a ser tan clara, tan blanca. I és que t'has fet gran, així de cop i volta, i jo sense adonar-me que el temps passa i que encara ets tan dolça.